tema With the Match. Comienza el informativo de Sueca Televisión. La carrera de la dona y la marcha per la dona va a ser todo un èxit en la seva 6a edició, amb quasi 1.000 participants. Enguany els beneficis es destinaran a la investigació contra la diabetes. Es presenta en l'espai Joan Fuster la mostra sonora que arrencarà este cap de setmana. La Fundació Santos Andrés Santiago i Miguel fan entrega a Càritas Interparroquial dels beneficis obtesos en la tercera edició de les jornades gastronòmiques. Hola, bona vesprada. Comencem avui parlant-los de la carrera de la dona i la marxa per la dona que el diumenge es va dur a terme en Sueca. La jornada promoguda pel Club Corriols fou tot un èxit. En la 6a edició de la carrera de la dona organitzada pel Club d'Atletisme Corriols van participar unes 300 dones corredores i més de 760 persones caminants. Les més menudes foren durant 300 metres les protagonistes, ja que van ser les encarregades d'obrir la cursa. El circuit eixia de l'estadi municipal, passava pel casc urbà de Sueca i acabava altra vegada en l'estadi. En total, les participants corregueren vora 6 quilòmetres. En el moment en què les atletes passaven per la cèntrica plaça de l'Ajuntament, les esperaven pràcticament 800 persones, les mateixes que després completarien la marxa per la dona. Quan l'última de les corredores passava per la plaça de l'Ajuntament sobre les 11:30, es donava l'eixida de la marxa. Estos participants es decidiren a caminar fins a l'estadi i cobrien així una distància de 3.600 metres. Cristina García, Club Atletisme Silla. La primera dona en arribar a la meta fou Cristina García García, que va completar els 6.000 metres en 22 minuts i 51 segons. Ahí la tenim. Són 22 minuts que porta. Campiona de la 6a edició. La segona i tercera classificades foren Ànima Polo Julián i Anabel Llopis Laguna, respectivament. Ahí la tenim en 23 minuts. Ànima Polo, un fort aplaudiment. Segona posició. Representant del Club Atletisme Corriols. Uno hacia Marcos, Dios hace mi gran. Perdó, perdó, fos, així és com fa. La tercera classificada, així la tenim. Tercera classificada, dorsal 233 del Club Atletisme Sollana. La primera local fou la quarta en entrar a la meta, Aina Pérez Rocher. Però que força, ahir participava en el campionat autonòmic de 3.000 metres. I avui la tenim així, un fort aplaudiment, Aina Pérez. I les campiones que ja han aplegat de les tres primeres. D'altra banda, pel que fa als equips, les guanyadores en la categoria de mare i filla foren Gemma Gómez i Lucía Martínez. En la de germanes, Pilar i Paula Campillo. En la de cunyades, Eva Jiménez i Núria Sapiña. En la categoria de cosines, tornaran a quedar primeres per tercer any consecutiu Eva Talens i Laura Pérez. I enguany s'ha introduït una nova categoria, la de carros, que han inaugurat com a guanyadors Sonia Cuenca i el seu bebé Marc Benito. En acabar l'esdeveniment, la ballarina Mar Pardo va dirigir una sessió de zumba. En poques setmanes es durà a terme un acte d'entrega de les donacions a l'Institut d'Investigació Sanitària de la FE, en la línia d'investigació del doctor Merino. Esta línia està investigant sobre la diabetes. Són moltes, són moltes. Les participants i gran esforç han fet. Ricard Capellino, el nou director de la mostra sonora, va presentar en una roda de premsa la programació per enguany. La mostra, que tindrà lloc de l'11 al 13 i del 18 al 20 de maig a la capital riberenca, es va presentar a l'espai Joan Fuster. L'actual programa es presenta sota el títol Dones Sonores, fent una picada d'ullets al públic amb el joc de paraules, convidant-los a activar-se, a interessar-se per les noves propostes de la música d'avantguarda i a participar de ple en el festival.
Entre les propostes més innovadores hi ha l'actuació del grup Silvoberri Xiscu el Cartea, del País Basc, i un grup de solistes del País Valencià que barregen la música d'instruments tradicionals com les dolçaines, flautes o acordions amb l'electrònica, tot amb l'objectiu d'acostar aquests elements de la tradició popular a l'escena contemporània. La mostra busca, sobretot, atraure el públic novell per convidar-lo a experimentar amb l'art sonor actual. A mi m'agradaria, sabeu que soc mestra i a mi sempre m'agrada remarcar l'esperit pedagògic de les coses que se fan i jo crec que és una de les coses que s'ha de destacar al llarg de la trajectòria de la mostra sonora és ixa precisament, no? El incidir en ixa vessant d'educar les persones i les personetes en l'art sonor més actual. Jo crec que aquesta és una de les propostes, jo diria que més generoses de la nostra regidoria de cultura, perquè aposta precisament per això, per l'educació del públic en els nous gèneres. Vicent Baldoví, el regidor de Cultura, va presentar oficialment a Ricard Capellino com a nou director. No volia deixar de nomenar també el mateix, diguem, o el primer acte, ja ho vam anunciar a temps darrere, que ara es feia càrrec de la mostra Ricard, un gran professional en tots els sentits, una excel·lentíssima persona. Sobretot m'agrada destacar això perquè el tracte que tenim sempre és molt bo, però una experiència molt bona que té ell també, perquè és organitzador del Sueca Sax, que ja porta 3 edicions, i el fer-se càrrec de la mostra sonora a el que és l'Ajuntament i el que és, jo crec que la música d'avantguarda que se fa així, és totalment un honor poder tindre a una persona com Ricard. Donar-li l'enhorabona per poder prendre ara aquest nou camí. El nou director de la mostra ha agraït la confiança depositada en la seva persona per a conduir la continuïtat del Festival de Música d'Avantguarda, fins ara encapçalat pel també suecà Boro García, qui està al front actualment del Festival Ensems. Tot seguit, el nou cap de la mostra ha explicat les activitats més destacades de la programació, així com les principals novetats. Bé, per tot això de Ones Sonores i el concepte, hem escollit a dos compositors molt rellevants. Els dos estan afincats a París, un és espanyol, l'altre és argentí, però ja és pràcticament amb doble nacionalitat francesa, Horacio Baggione i José Manuel López López. Horacio Baggione fa un ús exclusiu de l'electrònica pràcticament des dels anys 60 i José Manuel López López el que fa és agarrar totes aquestes possibilitats de l'electrònica i traslladar-les als instruments acústics. Bé, a continuació també m'agradaria fer un poc remarcar els participants, els tipus de participants. Hem intentat fer una mostra molt eclèctica que tinguera diversificar per a tots els públics. Tenim concerts escolars que s'han anat fent en les passades edicions, però també dintre de cada concert diferents, més clàssics, més d'avantguarda, més electrònics, etc. Vindran participants de Portugal, d'Alemanya, del País Basc, de Barcelona, de València, de Madrid, val? Tots ells doncs, de gran trajectòria en el món de la música d'avantguarda i contemporània. Com a novetat, dos coses molt importants per a mi, que és, hi haurà una activitat el dia 13, que són els instruments populars, anem a apropar-los i anem a pujar-los a l'escena contemporània. Ve un grup del País Basc que fa música amb xisto, acordió i percussió, i ve un grup de solistes del País Valencià que vindrà amb dolçaines, electrònica, flautes i demés, i tot això dins d'un context contemporani, amb una obra d'estrena o obres d'estrena que van a fer, i a veure quin és el resultat, ja en direu. I per altra banda, dintre de les novetats, també volia fer un poc de relleu el que quan agafeu els llibrets, els catàlegs d'informació, veureu com les notes a programa s'han reduït moltíssim, perquè aquest any, en comptes de passar-ho per escrit, hi haurà una explicació prèvia al concert per part de músics, de compositors i de la gent que va participar. I després, per això no n'hi ha concerts superposats, anem a animar el públic, animem el públic a que participe amb les seues suggerències, amb les seues inquietuds, amb els seus dubtes,
amb les seues queixes, de qualsevol tipus de cosa que passe en aquest concert. Perquè realment el que volem és això, un públic participatiu i que s'apropi al fet sonor, al fet contemporani, d'una forma predisposada, activa, on, com marca el títol. I entre les novetats, destacar també l'estructura de la nova programació que s'amplia i es divideix en dos caps de setmana, a diferència d'anys anteriors que ha estat contínua i interrompuda al llarg de 5 dies. A més, segons ha assenyalat Capellino, s'ha evitat la superposició de concerts per facilitar l'afluència del públic a totes les cites programades. La programació completa ja pot consultar-se en la web mostrasonora.com. Totes les activitats programades al Centre Municipal Benet i Baldoví i a l'Espai Joan Fuster seran d'entrada lliure i gratuïta. Uns representants de la Fundació Santos Andrés Santiago i Miguel acudiran a la seu de Càritas Interparroquial per fer una donació de diners i menjar. La Fundació Santos Andrés Santiago i Miguel celebrà el mes passat la tercera edició de les jornades gastronòmiques. Enguany, la iniciativa solidària fou a benefici de Càritas Interparroquial de Sueca i va aconseguir recaptar 1.300 euros. Els membres de Càritas Interparroquial estaven esperant-los a l'economat de la parròquia de Fàtima, i aquests usuaris de la Fundació no només volgueren col·laborar amb diners, sinó també amb menjar. Portàvem ja 3 anys fent les jornades gastronòmiques i enguany vam decidir que els beneficis pogueren donar-los a una entitat de Sueca. Vam parlar amb don Paco per a preguntar-li si ell era sabedor de quines eren les entitats que podien necessitar-ho més a la localitat de Sueca, i don Paco ens va donar un parell d'idees, les vam traslladar en assemblea de les persones que atenem en tots els recursos, i van ser les pròpies persones a les que atenem allà en la Fundació les que van, per votació, van decidir donar en guany els beneficis a Càritas. I què heu aconseguit donar-li a Càritas? Quina ha sigut la recaudació? Pues mira, en guany hem recaudat 1.300 euros. D'aquests 1.300 euros, els xicons també els feia il·lusió portar menjar, doncs d'aquests 1.300 euros portarem diners i un poquet de menjar per a l'economato. I el menjar és el que ha sobrat de les jornades gastronòmiques? No, han anat a comprar-ho, perquè en les jornades gastronòmiques els menjars eren caducos, o sigui, se caducaven prompte. Llavors han anat a comprar menjars que puguen aguantar així en el temps i que puguen ser útils. Este grup vingué, feu una visita ja a l'Economat, en un grup de gent, i es coneix que es conscienciaren de lo que és i lo que fem, i per això han fet l'acte este gastronòmic en la... La qüestió econòmica ve a nosaltres per comprar gènere per tots els beneficiaris que tenim. Què fareu amb els diners, amb la col·laboració? En la col·laboració el que fem és, com vegeu, el gènere que tenim és bàsic, llet, coses d'higiene i productes que no tinguin caducitat, el que tenim en el que és l'economat. Estem integrats, Càritas, de 5 esglésies de Sueca. Cada església té el seu grup d'acollida i aquest grup d'acollida és el que ens envia a nosaltres la fitxa, diguem, aquests poden pagar un 50%, aquests poden pagar un 10%, poden pagar un 20%, i el que falta d'aquests diners per completar el producte és la mateixa església que correspon al beneficiari la que paga el que falta. Com guanyem aquests diners? Doncs manejant-nos com ara l'ajuda de la Fundació SAMS i l'Ajuntament de Sueca, altres particulars que venen, la diocesana valenciana ens ajuda i molts moviments que nosaltres estem realitzant per a poder dur a terme això. Pareix una tonteria, però a l'any resulta sobre 65 a 70 mil euros el que arrepleguem. No a soles ens ajuden l'Ajuntament, sinó que tenim 2 forns setmanalment, ens ajuden en l'assumpte del pa i l'assumpte dels dolços que repartim el mateix dijous. Continuem ara amb l'oratge. Els informa Elena Matoses. Com els nostres fidels espectadors ja hauran notat, la situació atmosfèrica global no difereix massa d'un dia a l'altre, car les lleis de la termodinàmica són estrictes en aquest sentit i per a que una modificació energètica tinga lloc, calen factors externs que la desencadenen. En aquest cas, esperant aquests factors, avui com ahir, tindrem un oratge estable, amb uns pocs núvols lleganyosos durant el matí,
que es formen per l'escalfament de les primeres hores de sol, però que desapareixeran amb el pas del dia. Les temperatures entre 15 i 25 graus i vent molt fluix de la mar que encalmarà per la vesprada degut a la inversió tèrmica. Demà, doncs, res de nou baix el sol. Temperatures similars, vent encalmat i, per tant, menys núvols que ens vindran de la mar. Bon vent i barca nova. Acabem l'informatiu d'avui amb imatges del concert del Dia de la Mare que va tindre lloc el diumenge 6 de maig a les 12 del migdia en el Centre Municipal Bernat i Baldoví a càrrec de la Societat Unió Musical de Sureca. Nosaltres tornem demà amb més informació local. Adeu.